Hola, em dic Joan i avui us presentarem el Sauvignon Blanc. El Sauvignon Blanc és un vi monovarietal. El xulo que tenen els monovarietals és que només és un tipus de raïm i per tant podem saber quin tipus de vi fa aquest tipus de raïm. En el cas del Sauvignon Blanc, el que ens presentarà és un color molt transparent, molt lluminós, tirant amb notes verdes, i sí que amb nas, tant amb nas com amb boca, trobarem la part aquesta àcida que tenen tots els vins blancs, però sobretot podem identificar molt aquesta part més herbàcia, més de fulla, i combinada junt amb una part molt més afruitada, diríem més a fruites tropicals, donada a la part molt més intensa de sabor. Dies com avui no té més presentacions, senzillament seure i disfrutar-lo. Jordi, vine cap aquí que la Tere se'ns està oxidant. A veure què tal està. Salut. Salut. La veritat que... Soc molt fan jo d'aquest. És com així, entra molt bé, no? Fresquet.